Ciutadans i ciutadanes de Catalunya, els resultats ens diuen que hi ha suma independentista. Els resultats ens diuen que hi ha una suma clarament republicana. Les forces independentistes i republicanes hem tornat a guanyar les eleccions a Catalunya. Les hem guanyat! Malgrat l'ofensiva policial, malgrat l'ofensiva judicial, malgrat tota l'ofensiva mediàtica de tants i tants dies de l'Estat. Respectarà el joc democràtic. L'ha de respectar com a demòcrata, l'ha de respectar. Nosaltres volem, com hem volgut sempre, una negociació política i democràtica. Retiri l'article 155, alliberi els presos polítics i assegui's a una taula a negociar, com li hem demanat sempre. Els ciutadans també han votat a favor de la via pacífica, dialogada i negociada. Europe should, in any case, change its attitude in terms of independentist movement in the whole over Europe. It should accept that borders can't be changed within the European Union. Bueno, serà una resposta probablement que és la que ens esperem tots, que ens estaran vigilant molt de prop a veure què fem. El que passa és que s'haurien de replantejar i fer una mica d'autocrítica. Si realment aquí a Catalunya estem votant el mateix any rere any, eleccions rere eleccions, jo crec que s'haurien de plantejar què estan fent malament i intentar seduir-nos una mica.